Hem escrit amb el Jordi Auladell, arqueòleg, aquesta exposició. Aquí exposem 15 plafons sobre la cultura, la civilització dels ibers, amb l'interès, amb el propòsit de destacar el caràcter fort cultural d'aquesta població, d'aquest poble, d'aquesta civilització, que ens pertoca, que ens pertany. Nosaltres som hereus, vivim en el mateix territori dels ibers, i cal destacar aquesta comunió que hi ha entre catalans del nord, catalans del sud, juntament amb valencians, amb aragonesos, amb occitans. Això és important perquè actualment, com a conseqüència de la influència dels estats espanyol i francès, no se'ns denega aquesta consciència, aquesta realitat. Els mateixos catalans no en tenim de consciència d'aquesta comunió que ens ve de lluny, d'aquesta unitat que ens ve de lluny. Els ibers no són un poble que era al centre de la península i que s'ha expandit? Aquesta és una teoria que defensen els espanyols, els castellans de ben antic. Els interessa per qüestions contemporànies, no interessa que els ibers siguin només catalans, que visquen en territori català, aragonès, valencià, occità, perquè llavors això suposaria un argument fort per fer reclamacions polítiques actualment. Llavors, els espanyols, ja de ben antic, insisteixen que els ibers van néixer a Andalusia i d'allà van colonitzar o van fer que la pròpia cultura colonitzés, s'expandís al conjunt de la península ibèrica. I hi ha polèmica entre historiadors d'un costat i de l'altre. Cal dir que hi ha una escola catalana nascuda en Bosch i Gimpera, Prat de la Riba, que diu que els ibers ocupen, bàsicament, el que és Catalunya, Catalunya del nord, del sud, Aragó, València i Occitània, i no pas Andalusia o el que en aquella època seria Tartès. Estem molt lluny de demostrar res perquè desconeixem, entre altres coses, desconeixem el significat de l'escriptura dels ibers, en la qual cosa se'ns escapa molta informació. Vivim encara de les fonts gregues, vivim d'una arqueologia però que és molt recent, amb la qual cosa és difícil arribar a un discurs definitiu. I, ja dic, per interessos nacionals catalans i espanyols, doncs estiren uns i estiren els altres la corda cap on els interessa. Encara haurem d'esperar que passin uns anys i tant de bo aparegui una pedra roseta que diuen per entendre el significat de l'escriptura dels ibers i altres proves. El discurs que jo defenso aquí és que la cultura dels ibers ha nascut per influència, bàsicament per la influència dels grecs. Elements que demostren això n'hi ha molts. Hi ha, per exemple, la mateixa escriptura, bé que té elements fenicis, però té elements també clars de procedència grega. Tenim, per exemple, les monedes. Les monedes dels ibers tenen iconografia grega. Tenim, per exemple, moltes proves materials. La tecnologia, la metal·lúrgia del ferro, la ceràmica de torn, tenim conreus determinats que han vingut de Grècia. I això fa que puguem argumentar que els ibers han nascut al contacte amb els grecs. Hi ha altres influències fenícies i altres. Els grecs jònics, cal diferenciar-los d'altres grecs, els grecs micènics, els grecs hel·lenístics, Alexandre, etc. Aquests grecs, que són els inventors de la democràcia, la ciència natural, la filosofia, són els que arriben després de travessar Magna Grècia, s'instal·len a Marsella, Massàlia es deia llavors, i d'allà colonitzen Empúries, colonitzen el que és Catalunya, València, etc. Aquest és l'arc d'influència clar, evident, fins al punt que la guerra entre cartaginesos i romans a la península ibèrica vindrà motivada per l'ocupació de Sagunt, un territori grec, per part dels cartaginesos. Això farà que Marsella cridi a Roma per entrar a defensar els grecs. Per tant, aquest seria l'arc d'influència. A veure, tenim Terradell, que va ser el primer a cridar l'atenció sobre la influència grega en el naixement de la cultura dels ibers. Posteriorment, l'escola catalana, amb molts historiadors, ha dit coses molt semblants en aquesta línia. Jo he publicat un llibre fa 5 anys, es diu Teoria de les Nacions, on podeu trobar aquesta tesi desenvolupada, i altres autors, Sant Martí Santacana, ha escrit ara un llibre que es diu Els ibers del nord, publicat pel Dalmau, l'editorial Dalmau, on fa esment d'aquesta polèmica. Hi ha molts llibres. El que passa és que són tants els elements a estudiar, a qüestionar, a analitzar, i és tan important les conseqüències que es derivarien d'aquesta altra tesi hel·lenística o hel·lènica que
encara no estem preparats. Cal aprofundir, cal investigar més. Potser la darrera pregunta. Aquesta exposició ha passat ja per certs llocs, passarà a l'Osonol o a internet, potser? No sé. No. Aquest és el primer lloc on presentem aquesta exposició per la voluntat de col·laboració amb Òmnium Cultural i el que sí, volem exposar en diferents llocs i ja tenim aparaulats altres indrets. Si hi ha gent que vol contactar amb vostè o amb un grup que... Sí, nosaltres com a Fundació d'Estudis Històrics de Catalunya tenim una web, un portal a internet que es diu les 3 W, histocat.cat. Allà trobareu referències a això i altres qüestions.